I també aquest cap de setmana, l'UDE Embola Eivissa havia d'iniciar la fase d'ascens a la màxima categoria, la Lliga Asobal. I dèiem que havia perquè el partit s'ha suspès per causes meteorològiques. Tant que era el rival havia de viatjar en vaixell i la companyia ha suspès el trajecte. Per tant, l'Embola Eivissa començarà la fase d'ascens fora de casa, davant el Torrelavega, el dia 27 de març.